Aquest any es vol donar el que seria el Volcanet d'Or a teràpia de xoc per la seva difusió amb el que ha sigut amb la música, amb el diferent territori català del que és també la nostra zona i la nostra cultura. I després també aquest any donaríem el Volcanet d'Argent a l'empresa Bisbesa d'Arnés per la seva col·laboració que ha portat durant aquests més de 50 anys cap a l'associació i també cap als diferents establiments. Vull dir, també entenem que en aquests moments també hem de cuidar els nostres proveïdors i la gent que ens ajuda dia a dia a tirar endavant els nostres negocis. I un dels altres actes que des de l'associació, encara que no sigui un volcanet, però sempre hi donem molta importància, és a la família homenatjada. En aquest cas, l'associació atorga el que seria el diploma i l'homenatge a la família Arnau Planelles de l'establiment Font d'Arnau de les Planes d'Hostoles, una miqueta també com a reconeixement pels seus anys, per ser també no ells el que portaven, sinó els seus pares, en aquest sentit, ser una mica els fundadors també de l'associació i de promoure una miqueta l'associacionisme i l'hostaleria local en aquesta comarca. També m'agradaria donar les gràcies també en aquest cas sempre intentem que algun forn de pa de llenya ens col·labori i intenti també difondre el que seria el producte autòcton i producte de proximitat. En aquest cas agrair a tots els col·laboradors, agrair també al forn de pa Bataller i als diferents col·laboradors que donen suport al local.